Me dic José María Serer Sena, perteneix a la comparsa Califats Sarraïns de Torrent, tinc 32 anys i la meva professió és gestor en el punt de venda o comercial dins del sector de alimentació. Bueno, soy José Garrigues, pertenezco a la fila Basies, soy membre de l'any 98, ¿vale? Tinc 47 anys i me dedico a les compres en una empresa d'alimentació. La meva comparsa és una comparsa jove, va fundar fa 11 anys i bueno, pues un poc com anècdota o curiositat, és fundar de dos grups d'amics que diguem que es varen conformar o se varen juntar per fer esta comparsa perquè era l'última comparsa de moros i cristians i se tenien que juntar per a ser el límit que en aquell moment demanaven. O sigui, és de la seva fundació i jo pertenec fa 10. Pues a Basies se va fundar l'any 97, ¿vale? Este any farà 20 anys que baixem, que fem l'entramora. Se va fundar per 4 grups d'amics que se van juntar entre ells i això és l'origen de les Basies de Torrent. L'acte que més m'agrada, a lo millor sembla un tòpic, però és la baixada, no? Diguem que és el dia més especial per a quasi tots els festers, és el dia que culmina un poc i on tot el món fica el carinyo i les ganes per a que isca una baixa digna. Indudablement la baixada, ¿vale? Jo en 20 anys no he fallat mai a la baixada, aquest any tampoc fallaré, espere. És l'acte, a més, l'acte guarda el públic, l'acte on el públic realment veu el que són els moros i cristians. Enguany, pressupost que sí, perquè és un any especial i estàs un poc més damunt de tot el que és la festa, però bueno, durant un any normal pues també reunim una vegada al mes, sempre hi ha comissions de treball i bueno, sempre intentes estar dins d'aquest tipus de comissions per a ajudar a que la fila tira avant, pressupost. Llevant de l'any en el que estem, no? Perquè per ser alferesia, pues, normalment nosaltres dediquem poc de temps, la veritat. Se juntem un divendres al mes per sopar i després en 2 ratos fem la faena d'alquilar el tratge i de buscar la música i poca cosa més. Bàsicament la festa de moros i cristians està més bé dirigida durant la setmana, encara que diguem que d'aquest temps hasta ara, diguem que a poc hi ha més activitats en quant a festes que diguem que s'organitzen dins de les comparses i files que d'alguna manera fan que juntem tots en general per a fer més germanor o conèixer a més gent, si cap. Pues llevant el mig any, que és el mes d'enero, la festa està molt concentrada en l'últim mes, ¿vale? A partir de Sant Joan, de la verbena de Sant Joan i sobretot en juliol és quan més actes n'hi ha. Ja indiscutiblement la setmana gran de les festes és on més n'hi ha, no? Lo que destacaria de moros i cristians de Torrent és que és una festa de carrer, una festa que està oberta a tot el món del poble, perquè en definitiva es fan moltes festivitats o moltes festes que són pel poble en el carrer i diguem que jo crec que l'essència de la festa és que és una festa d'estiu que diguem que dona alegria. El que més destacaria és que són una festa que està en el carrer, vull dir, altres festes són en llocs per les fetges, per lo que tu digues, pues sempre és algo més tancat. Els moros i cristians és algo més aguard, el temps s'acompanya molt, és un mes molt bo per estar en el carrer i realment quasi tots els actes de totes les filades i comparses se fan en el carrer, con lo qual qualquier habitant, qualquier veí de Torrent pot arrimar-se, disfrutar, ballar, menjar, el que jo vulgui. Dels nostres tratges poc se pot dir. Diguem, principalment ho deixarem un poc en la incògnita pel dia de la baixada, que la gent diguem que, pues bueno, disfrute o done la seva opinió de si li ha agradat o no. Però bueno, en definitiva pues, intentarem que siga de l'agrado de tot el món. Pues el traje poc es pot dir, al final es contó, ¿no? La fallera macho no enseña el traje, la reina del encuentro es cuál día del encuentro, o un dia abans, i nosaltres pues ese dia. Sí que s'assegure que fresquet no és. Entonces, bueno, intentarem dur-ho bé i espero que li agradi a la gent. El tema d'avançar algo del boato és com el tratge,
pues lo mateix. Tots digan que s'està treballant durant un any per a que digan que aquest dia traureu i intentar un poc sorprendre o que a la gent pues, li agrade d'alguna manera. Que se va fer en tot l'esforç i el carinyo de cada fila o comparsa, entenc, o en la meva per suposar, i jo suposo que en la de resta dels meus companys també, i que, bueno, que intentarem estar un poc a l'altura de lo que ens demana. Pues avançar poc se pot avançar, perquè si no se lleva la sorpresa, ¿no? Sí que és de veres que Alferecía no és capitanía, ¿vale? Capitanía té més boato, té més facilitat per poder ficar més coses. Alferecía, la Federació de Moros acurta el tema d'Alferecía perquè no siga una entrada excessivament llarga. La nostra relació en el bando cristià és molt bona. Ja no sé si ho veureu el dia del sopar de nomenament de càrrecs, que hi ha molt bona relació, sobretot tant en les comparses com les files que ostentem els càrrecs com els mateixos càrrecs, tant els alferes com els capitans tenim molt bona relació, i la veritat és que han tingut molta sort en tindre uns càrrecs amb tantes ganes de festa i ganes de disfrutar. Pues una relació extraordinària. Molt bon, jo crec que estem els quatre tots a una. En cada bando n'hi ha uno major, que és el que du un poquet el control, i uno més jove, que és el que se descontrola. Pues crec que estem equilibrats i la veritat és que molt bé. Impressionant la relació, l'amistat que han fet en qüestió d'un any. Pues simplement el que li diríem a la gent que no coneix moros i cristians és que vinga. La millor manera de que sàpiga el que és la festa de moros i cristians és venint a veure la festa i bueno, jo estic segur que sorprendrà, li agradarà i pense que repetirà. És una festa que és jove però que li ha ficat molta gent moltes ganes per a que tiri avant i bueno, evidentment ahí està un poc la prova de tot això. Cada vegada s'innova més, cada vegada se fica més coses, s'innova més per a que això tiri avant, que els convidem a que vinguen i disfruten de la setmana de festes de moros i cristians de Torrent. Pues jo les diria que vingueren. Al final esta festa, el que dèiem abans, està oberta al públic, està en el carrer i el millor que poden fer és vindre. La baixa és impressionant, l'entrada mora és algo espectacular, Torrent ha agarrat un nivell molt bo. I aquest any, entre Bucalles, per exemple, hem intentat fer alguna cosa més, ¿vale? Canviar-li un poquet el sentit, fer alguna cosa representatiu de lo que passa en aquest moment de la història. I crec que és molt agradable que la gent vinga i ho veja, se pot sorprendre. Edad 59 años, Villacarrillo, Jaén, pertenezco a la filial de los Templarios. Jo tinc 38 anys, soc d'ací de Torrent i pertanc a la filial de Conqueridors. Pues en el año 1998 en un grupo de amigos. L'any 1997, en un grup d'amics també. Pues ahora hará 12 años, porque entré al año siguiente de la otra capitanía. Jo porto en este fa 7 anys. Hombre, pues la bajada, o sea, la entrada, porque debe de ser emocionante eso de estar representando al bando cristiano. Per a mi el moment més important per a mi és el dia del mig any, perquè és com començar una altra vegada de nou, és fer una baixada una altra volta, en festes són tots els dies, al final la baixada ja és una cosa més, per a mi, és una cosa més que les festes, mentre que aquest dia és un dia puntual que a mi m'agrada molt. Pues todo lo que puedo, más que otra cosa. Jo tot el que tinc, perquè a part de ser alferes, soc el president, el secretari, o sea, vamos, que me tinc que encarregar de tot, ya que me ayuden un poco. Hombre, los templarios se caracterizan por eso, porque no paramos de hacer actividades durante el año, que si la feria de abril, que si ahora el viernes iniciamos, como aquel que dice, el pistoletazo como en San Fermín, o sea, las fiestas de Torrent prácticamente empiezan con un acto templario. Nosaltres no, nosaltres sols fem les festes. Nosaltres som molt poquets i entonces no hi ha diners para tant. Pues la buena armonía que hay entre todas las filas, que eso pues hace mucho entre los festeros. Lo millor és la germanor que hi ha entre tots. És tot, tu on vagis des la porta oberta, siguent
d'una filada, d'una comparsa, de la que sigues, vas a casa d'uns altres i és com si fos a ta casa. Això és lo primordial. I després de la gent de fora també pot vindre a qualsevol lloc, que sempre està tot a guard. Traje, pues eso no se puede decir en este momento. Espectaculares, son espectaculares. Jo tampoc vaig adelantar res, però bueno, els trajes van a ser molt bonicos, això per lo menos ho he intentat. Avui, per exemple, vaig a fer-me l'última prova. Lo único que voy a adelantar es que la ciudad de Torrente que se acerque a ver la entrada, porque el boato creo que merece la pena y el sacrificio que hemos hecho para que ese día se luzca Torrente. Les alferecies, el boato tampoc és massa impressionant, tampoc ens deixen fer moltes coses. Para matarnos. Bien, excelente, o sea... La veritat és que en el Bandon Moro, referint als carres com nosaltres, la veritat és que hem congeniat de categoria. Se portem els quatre, la veritat és que serem amics, jo crec que serem amics per sempre. Te portes ben tot el món, igual té que sigues Moro que Cristià, al final son tots amics, no n'hi ha diferència, vamos. Pues que vayan a los actos que hay, porque este año va a pegar el trueno aquí. Aquest any hem intentat canviar moltes coses de la festa, algunes han aprovat, unes altres no, i esperem que ixen bé. Així que esperem que tot el món vinga i que les veja i que espere que siga de l'agrado de tot el món.